Oliva, en l'Olímpia, es feia, hi havia una companyia d'aficionats que el Gallo i els fills eren els actors principals i feien moltes funcions. Però tampoc hi havia altre tipus, les úniques activitats pues, en el teatre, quan es preparava una obra, o sea, no hi havia televisió, no hi havia... Entonces, mentre es preparava una obra de teatre, pues totes les nits anàvem al de Leonardo a ensayar. Entonces feia molta gràcia ver això, saps? I era una eixida pues, que si no hi havia això, no eixies. I anava molta gent. I era preparar, després la companyia per estrenar l'obra s'emprava per tot el poble un sombrero d'una boda, un vestit, vull dir-te que preparar una obra de teatre en Oliva era un aconteciment. I tots els anys jo penso que per almenys un parell d'obres es feia, que ho dirigia Salvador Soler. La Maciana, no, ella jo encara ahir no. En el meu recuerdo no figura. Jo sé que es dedicava a ensenyar les xiquetes a ballar, però jo no la recordo. Jo recordo que el cas era molt graciós. I també estava el dependiente de Pons, no l'has conegut tu, que este li agradaven molt els papers de marquès i li deien el marquès. I com es deia? Pues no, i és un nom que me'n recordava molt, però en aquest moment me'n recordo. El dependiente, recordes que hi havia una botiga de roba, de tela, en carrer Constitució. Ahí estava al costat d'una... Que es deia Pons. Sí. Es diu que era el... Ahí era una tenda de roba i hi havia un dependiente que esta tenda de roba era, i la gent no anava a València, estava al sastre. Anaven, compraven la roba i la portaven al sastre. I la senyora, no era d'ací, era de... Bernarda. Doña Bernarda, era com si fuera el árbitro de la moda. Dona Bernarda no estava en la tenda, però quan ja t'havia triat el traje, la mare o la germana o la dona, i si a Doña Bernarda a donar els... El visto bueno. Si valia la pena o no era adequat perquè es feien un traje quasi per casar-se i hasta per enterrar-se. O sigui que així com ara, cada setmana ja era una cosa, i els Pons que era la tenda, era una família molt elegant. Ho portaven, era una persona que donava gust, desde luego. Esta senyora estava molt pel puesto. I eren d'Oliva? Ella no, ella era d'un poble de per ahí, la Font, o la Falcofero, i s'havia educat en les Ursulines. I això entonces... Les Ursulines, els monges. Ah, les monges. Les monges. I això li donava una categoria social, fent Dona Bernarda, ha estat en les Ursulines, i el criteri d'ella era definitiu. Els cines, tanquem episodi. Sí. I en els cines estava l'Olímpia, el de Leonardo i el de Gascó. Estos tres cines. I tenien quasi tots els que érem aficionats al cine, anàvem el dissabte per la vesprà, el dissabte per la nit al de Gascó, i el diumenge per la vesprà a l'Olímpia. I si per la nit encara quedaven ganes, s'anava al de Leonardo. Però això, en l'Olímpia hi havia bono. O sigui que tu sabies sempre la teva butaca i anaven tots els diumenges per la vesprà a l'Olímpia. En un fred, me'n recordo que en el de Gascó, Salvador Soler, a voltes en el silenci del cine, els xiquets tinc els peus a 5 Estaven gelats. Ja veus, una amiga meua i jo mos enduiem una bolsa d'aigua calenta, però vamos, l'aigua és gelada, perquè allò pareixia una nevera. Ja veus? Per això ja dic que la meva vida, comparar avui, que tots volen comoditats i penses com han viscut, i eren feliços. Perquè, veus, anàvem al cine... No coneixies una altra cosa. És que això no coneixia. I el que no coneixes, pues no ho enveges. No funcionaven
I el de Leonardo és el de la Nyevina, fent 2 dies a la setmana La mujer gratis. O sigui que hi havia moltes xiques que anaven allí i algun home vol entrar-me i entrar-me bar. I quan s'acabava la funció tocava una cançó, La crema Nyevina suaviza y refresca, y esta música estava de tot fort. Jo me recordo que ens acompanyava hasta casa que sentíem la Nyevina. Esta cançó me queda molt gravada. Pot cantar-la? No. Pero sí, bueno, recitarla. Pero, Un poquit. La crema Nyevina suaviza y refresca. Jo no sé més, perquè ja el dic, Ja és prou. això ja estàvem en capí. Ja no m'aplegava la lletra. La castanyera Ai, sí. i 2 o 3 paretes. I un xavo de cacau és famós, un xavo, Un xavo. que era una moneda de bronze, Sí. així gran, de bronze, era moreneta. I si és al descans, bueno, ho han d'entrar. I si és, ja el dic, un cartutxo gran de cacaues i tramosos. El que es comprava un turrón de Viena, era Un extra. l'home de la mangante con Lidier. Un que tenia un motor. Sí, ara no me'n recordo. Era en Oliva, com si fos representant Sí. de Juanita Sona. Reina. Va venir a ser Juanita Reina. I me'n recordo que a veure, em va agarrar un mal de queixal fent una pel·lícula en l'Olimpia de Pont Muní, una pel·lícula que yo no sé si yo estoy condenado, algo policíaco, i em va agarrar un mal de queixal que anava en la tia Rosa i el tio Martínez. I vam tenir que eixir corrents